Carles, què fas? Home, el Francavo ja, estic veient el cartó, però en bucle. O sigui, l'estic veient moltes vegades, estic veient el cartó. És que saps què passa? Del partit d'ahir, tinc tantes coses a comentar. Bueno, jo també. L'alineació, els canvis, la manera de jugar, moltes més coses. Bueno, no, clar, segona jornada i ja estem així amb aquesta il·lusió al cos. Fem una cosa, amb el Toni comentem el Com ho veus, el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona, això, l'alineació, els canvis, la manera de jugar, el gol de Francàrbia, tot això, el Com ho veus.